Bona nit. El fracàs escolar té un cost social i també econòmic. Així ho apunta un estudi elaborat per la CECOT. El treball estableix una relació directa entre el nivell formatiu i aspectes com ara el salari, l'atur o el tipus de feina. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament beca dos projectes d'investigació amb 4.500 euros cadascun. Es tracta d'un estudi sobre noves aplicacions a productes tèxtils i un altre que agilitza el diagnòstic en les anàlisis de sang. L'Ajuntament és pioner en crear un pla de risc per la jornada electoral. L'eina preveu l'organització i els procediments d'actuació en cas d'incidents o emergències en el desenvolupament d'unes eleccions. Terrassa acollirà aquest dissabte la setena i penúltima prova de la Copa del Món de Floret Júnior Masculí. Hi participaran un total de 77 tiradors, procedents de 15 països dels 5 continents. A més nivell d'estudis, més possibilitats de feina i també millors salaris. Aquesta és una de les conclusions de l'estudi elaborat per la CECOT, un treball que posa de manifest el cost social i també econòmic que comporta el fracàs escolar. El nivell educatiu de les persones està directament relacionat amb el nivell d'ingressos, les feines que acabaran desenvolupant i l'aportació a les arques públiques en forma d'impostos. En canvi, els estudis estan inversament relacionats amb el risc de caure en situació de pobresa i els recursos que haurà de destinar l'administració en polítiques socials de seguretat o de salut. Són les principals conclusions de l'estudi de la patronal CECOT que quantifica el cost social i econòmic del fracàs escolar. Les conclusions que veiem, doncs que la dimensió del fracàs a l'estat espanyol i a Catalunya és alarmant comparant-ho amb la resta de països europeus de la Unió Europea. Que existeix una relació directa entre el nivell formatiu de les persones i els seus salaris percebuts. Que també es veuen afectades les pautes de consum. Que també la pobresa i l'exclusió social depèn en bona part del nivell formatiu de la persona. L'informe explica que la taxa d'abandonament prematur dels estudis a Catalunya i el 2010 era del 29% i que el nivell formatiu afecta els salaris, la remuneració, la taxa d'atur i el risc de caure en exclusió social. A Catalunya, una persona amb educació primària tenia el 2010 una taxa de risc de pobresa del 26,3%, amb educació superior del 10,1%. Un català amb estudis universitaris aporta cada any 7.700 euros de la seva nòmina en impostos, mentre que un amb estudis primaris n'aporta de mitjana 2.780. La diferència és de 5.000 euros anuals per persona, gairebé el triple. L'estudi fa una simulació. Si el 75% dels catalans amb estudis primaris disposessin d'estudis secundaris, n'aportarien 27 milions al mes i 322 anuals més. Per aquest motiu, i encara que només es llegeixin els resultats amb una visió econòmica, la partida destinada a educació no es pot veure com una despesa, sinó com una inversió de futur, diuen. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa ha entregat dues noves beques de recerca, uns ajuts adreçats als estudiants universitaris de la nostra ciutat. L'objectiu principal és potenciar el campus de Terrassa com a un punt de formació de talent. L'Ajuntament de Terrassa ha becat dos projectes universitaris d'investigació, un sobre noves aplicacions a productes tèxtils per millorar la qualitat i un altre que agilitza la diagnosi en les anàlisis de sang. Cada alumne s'emporta 4.500 euros per poder desenvolupar el seu treball. Aquest dilluns al vespre, i amb la presència de representants polítics de l'Ajuntament, professors, alumnes i familiars, s'ha fet entrega dels ajuts a la recerca d'estudiants universitaris. Dels 11 projectes presentats, el jurat, format per professors de les 5 universitats terrassenques, han escollit dues propostes que desenvoluparan a partir d'ara. Aquesta és la segona edició d'unes beques que busquen potenciar el campus universitari per la formació en la innovació i dinamitzar l'economia. Un ajuntament com el de Terrassa que, dintre de les seves possibilitats, intenta tirar endavant polítiques coherents per fomentar el talent, per preservar la igualtat d'oportunitats, per garantir que la recerca i la innovació reverteixin en benestar per les persones i desenvolupament econòmic per la societat. Un dels projectes aportarà valor afegit als productes tèxtils, mentre que l'altre millorarà el procés analític de la sang amb un sistema de filtració del plasma. Un simple drap de cuina que no sigui només un producte per netejar, sinó que a més doncs, que tingui la seguretat de que si tu vas agafar l'olla amb aquest drap de cuina sigui resistent al foc i per tant
per exemple, doncs, si cau a la flama, no prengui i no et faci flama. El que estem desenvolupant és un sistema de filtració que a partir d'una goteta de sang extregui el plasma i amb un reactiu doncs, pugui realitzar diferents tipus de test. Els tests es realitzaran amb menys temps i amb menys cost al darrere perquè hi ha menys gent. I l'altre tema també és que ja bueno, gairebé desapareixen els possibles errors de manipulació. L'acte ha comptat amb l'exposició d'un dels treballs becat en l'anterior edició sobre el disseny d'uns aparells que permeten avaluar objectivament la qualitat òptica. I la Cambra de Comerç de Terrassa ha fet balanç del seu servei de creació d'empreses. L'any passat, l'entitat va assessorar 358 projectes. D'aquests, més d'un centenar s'han convertit en empreses de nova creació. La Cambra de Comerç ha contribuït a crear 116 noves empreses en el transcurs del 2012. A través del servei de creació d'empreses s'ha fet possible que el 32% dels projectes assessorats per la Cambra s'hagin materialitzat en empreses de nova creació, un 13% més que la mitjana d'anys anteriors. Les iniciatives empresarials creades es caracteritzen per tenir un alt valor afegit i un alt component innovador. Estan vinculades, majoritàriament, al sector serveis, on la majoria desenvolupen activitats de consultoria especialitzada i de comerç, a part de serveis relacionats amb salut i oci. Strikepool és una de les 116 noves empreses creades. Es tracta d'un punt de trobada per als aficionats de l'esport i del billar. Els seus impulsors, Marc Codina i el seu pare Alfons, han fet una gran inversió, però pensen que a la ciutat li calia un centre d'aquestes característiques. A més, el club vol fomentar la pràctica d'aquest esport oferint cursos d'iniciació al billar i organitzant campionats a nivell local i català. Dins les seves instal·lacions compten amb diferents taules de billar, a més d'un futbolí i dues dianes. A partir de la idea de negoci, el servei que ofereix la Cambra consisteix en l'assessorament i la valoració de la viabilitat del projecte, la creació del pla d'empresa i el suport en la posterior posada en marxa del negoci. Més coses. L'alcalde de Sabadell, Manel Bustos, té previst tornar al càrrec el proper 7 de febrer. Serà quan acabi el decret d'anomenament de Juan Carlos Sánchez com a alcalde accidental. A més, Bustos ha modificat l'ordre de les tinences d'alcaldia per ajustar-se a la legalitat. Sánchez passa així de tercer tinent d'alcalde a primer. Montserrat Capdevila es manté com a segona i l'imputat, en el cas Mercuri, Joan Manau, passa de primer a tercer tinent d'alcalde. Amb aquests canvis es dona resposta a una part del recurs presentat per l'oposició de la ciutat. Els partits es queixaven que l'alcalde accidental no era el primer tinent d'alcalde com marca la llei. Així doncs, el proper ple de l'Ajuntament de Sabadell, el 5 de febrer, encara estarà presidit per Juan Carlos Sánchez. I l'Ajuntament de Terrassa ha creat un pla municipal per risc durant la jornada electoral, una iniciativa pionera arreu de l'Estat. L'objectiu és preveure possibles incidents o bé emergències durant unes eleccions. L'Ajuntament de Terrassa ha elaborat un pla específic municipal per risc durant la jornada electoral. El consistori és pioner en la implantació d'aquesta eina que preveu l'organització i els procediments d'actuació en cas que es produeixin incidents o emergències en el desenvolupament d'unes eleccions. Aquest és el primer pla d'aquestes característiques que s'ha fet a Catalunya i a Espanya i només s'activarà en situacions de riscos derivats de la jornada electoral, que està qualificada com a activitat multitudinària. L'Ajuntament ha tingut en compte tant el risc especial per les persones com per als béns. En concret, zonifica el territori en funció del risc, des dels col·legis electorals i les seus dels partits fins a Correus i el mateix Ajuntament. També preveu l'estructura organitzativa i els procediments d'intervenció en cas d'emergència, així com els mitjans i recursos necessaris. A més, té en compte l'organització de grups locals d'auxili immediat a càrrec de personal voluntari i la manera d'informar la població. El Pla Específic Municipal per Risc durant la jornada electoral és de redacció voluntària, forma part del Pla de Protecció Civil de Terrassa i es basa en les directrius generals del Pla Bàsic d'Emergència Municipal. La Comissió de Protecció Civil de Catalunya ha notificat a l'Ajuntament l'homologació d'aquest pla, així com de la revisió del Pla Bàsic d'Emergència Municipal i del Pla d'Actuació Municipal en cas d'inundacions. I marxem ara fins a Sant Cugat. I és que l'Ajuntament de la ciutat ha presentat avui el projecte de masoveria urbana. La intenció és que els habitatges en mal estat entrin també al mercat de lloguer. A canvi de no pagar el lloguer, l'inquilí faria el manteniment o bé la rehabilitació de la finca. Sant Cugat fa una nova aposta per facilitar l'accés a l'habitatge als ciutadans.
Aquesta setmana posa en marxa la masoveria urbana, un nou concepte de lloguer d'immobles. El propietari lloga l'habitatge i no cobra lloguer. A canvi, la persona que el lloga s'ha de fer càrrec de la seva rehabilitació i manteniment. El contracte ha de tenir una durada mínima de 5 anys, però està pensat per uns 10 anys. Durant aquest temps s'anirà fent un seguiment de l'evolució de l'habitatge. Per regular els drets i deures de cada part i donar cobertura legal i garanties, intervé l'Ajuntament com a mediador. Ho farà a través de l'Oficina Local d'Habitatge. Abans d'entrar en funcionament, diverses persones i famílies amb necessitats d'accedir a un habitatge ja s'han interessat per la iniciativa. L'Ajuntament s'encarregarà de trobar una llar que s'adapti a les necessitats de cada cas. El concepte de masoveria urbana beneficia tant el llogater com el propietari, també la ciutat, perquè s'omplen de vida habitatges que estan en desús. Per una banda, a l'arrendatari, és a dir, el nou masover, que té una vivenda doncs, sense tindre que posar renda disponible per això, sinó que hi posa treballs. El propietari, que tenia una vivenda doncs, que no en feia res i en mal estat i que ara la podrà arreglar. I doncs, la ciutat, doncs, que té un parc de vivendes doncs, en males condicions i que d'aquesta manera doncs, tot el parc d'habitatge urbà es veu rehabilitat i es veu millorat en les seves condicions. La masoveria urbana està pensada sobretot pel centre de la ciutat, on hi ha molts pisos i cases buides, també per a barris amb antigues segones residències com la Floresta o les Planes. El concepte de masoveria urbana ja funciona amb èxit en ciutats com Olot i Mataró i és previst implantar-lo a Molins de Rei. Canviem de tema. Potenciar la inclusió social a través de l'esport. Aquest és el principal objectiu de les jornades que es fan aquests dies a les instal·lacions de FUPAR, a Terrassa. Avui, un grup d'alumnes de judo han compartit entrenament amb els usuaris d'aquest centre. Aprendre a practicar judo convivint amb usuaris de la Fundació FUPAR. Aquesta forma part d'una de les tres jornades de promoció de l'art marcial japonesa per a nois i noies de Terrassa que s'ha celebrat aquest dimarts al matí a les instal·lacions de FUPAR. L'activitat, dirigida per Josep Floris, pretén que els alumnes comparteixin la pràctica del judo amb discapacitats de la Fundació, potenciant la inclusió social a través de l'esport. Quan els nens veuen i trenquen aquesta barrera, aquests prejudicis que podem tenir vers les persones amb discapacitat intel·lectual, a l'esport és molt facilitador d'aquesta experiència. Ostres, quan et poses davant d'algú on has de compartir una passada en el bàsquet, alguna tècnica en el judo, la relació que tenies al teu cap canvia una mica. Està previst que un total de 160 estudiants de 4 centres educatius de Terrassa passin per FUPAR a practicar judo. Pels alumnes és una bona manera de trencar la rutina habitual i conèixer un esport poc conegut a la ciutat. Hem après que el judo no és per ficar-se en lluites, hem après que el judo és per divertir-se. Ens han ensenyat a caure i a fer uns moviments de judo, per exemple, el rellotge i a saludar també ens ha ensenyat. El 26 de febrer i el 16 de març repetiran l'experiència. I avui obrim els esports amb esgrima. I és que Terrassa acollirà l'última prova del Mundial de Floret Júnior masculí. A partir del proper dissabte, el pavelló de Can Jofresa reunirà més de 70 tiradors dels 5 continents. Terrassa acollirà aquest dissabte la setena i penúltima prova de la Copa del Món de Floret Júnior masculí. Serà el pavelló municipal de Can Jofresa, seu les darreres edicions del Campionat de Catalunya Absolut en les tres modalitats d'armes. Aquest dimarts al migdia s'ha fet la presentació d'aquesta competició que posiciona Terrassa en el mapa de l'esgrima mundial. Penso que avui obrim una nova porta dins de la nostra marca esportiva de ciutat. Cap de nosaltres hauria aventurat que 10 anys després doncs, la nostra ciutat podia organitzar una Copa del Món precisament d'aquest esport. Hi participaran un total de 77 tiradors procedents de 15 països de 5 continents diferents. La delegació espanyola estarà formada per 20 esportistes, encapçalada pel número 1 del rànquing espanyol en categoria júnior, el madrileny Guillermo del Bergue, però també els catalans Joan Ferreres i Roger García. El que està clar és que Terrassa podria acabar de decidir el guanyador de la Copa del Món abans de disputar-se l'última prova a França. Per aquesta raó, a Can Jofresa es veuran en acció els millors tiradors en la modalitat de floret. Tenim el número 1, el txec Chupetnik. Tenim el número 4, l'italianista. El número 5, Guerra. El número 6, Sigargiola, que també és italià.
És a dir, que dels 10 primers tenim 5 classificats inscrits a la competició de Terrassa. Durant tot el matí de dissabte es disputaran les eliminatòries de grups i a la tarda, a partir de 4:45, la fase final amb els 64 millors tiradors en un quadre d'eliminació directa a 15 tocats. Una competició d'autèntic luxe pel Club Esgrima Ciutat de Terrassa, organitzador de la prova, que en els seus 8 anys d'història ha fet créixer la passió per aquest esport. A més, pels amants de l'esgrima, diumenge tindrà lloc en el mateix escenari una competició d'espasa absoluta amb alguns dels millors tiradors de Catalunya. I parlem ara de futbol. Important victòria del Sant Cristòbal aquest cap de setmana. Els de Can Anglada van superar el Peralada per 1-0, un resultat que els deixa fora de les places de descens. Alegria entre els jugadors del Sant Cristòbal al final del partit, i no era per menys. La victòria per 1-0 contra el Peralada, un dels rivals de la part alta de la classificació, permet al conjunt parroquial sortir per primer cop dels jocs de descens aquesta temporada. Ara mateix, els de Rafa Bermejo són 14ens amb 21 punts. La primera aproximació en perill de la primera part la va fer Rubén, que després de combinar amb Javi Ruiz va provar de sorprendre Gallego. El Peralada també va disposar d'una bona ocasió de falta, però Dani del Río va estar molt ben col·locat per aturar el llançament de Mateo. Adrián García, abans del descans, va provar fortuna des de fora de l'àrea, però sense èxit. A la represa, el Sant Cristòbal va agafar el timó del partit i va anar descaradament a per la victòria. Rubén, amb un fort xut, va estar a punt de fer l'1-0. I minuts més tard, era Adrián García qui rematava massa creuat. El gol local s'ensumava i aquest arribaria en una jugada embolicada que finalitzaria el defensa Jordi Torres en el minut 63. No vamos sobrados, la realidad es esa. Nosotros tenemos que luchar cada balón, luchar cada partido. No podemos permitirnos el lujo, como otros equipos, de bajar el pie del acelerador y tenemos que ir al máximo en todas las jugadas. Estos 3 puntos nos hacen afrontar ya la segunda vuelta pues fuera de la zona de descenso, ¿no? Y pues el objetivo que nos hemos marcado siempre a primera vista es esto, salir de ahí abajo, y hemos salido. Tot i jugar amb un home menys per doble amonestació a Xavi Lordán, el Sant Cristòbal es va saber defensar amb ordre. Amb temps afegit, Carlos Chacón va tenir en les seves botes l'empat, però la seva acrobàtica tisora la va aturar del Río. 3 punts molt importants de cara a visitar diumenge al Montcada. No deixem encara el futbol, i és que els problemes al camp de futbol de la Maurina Egara estan en vies de solució. En 2 mesos s'hauran reparat les esquerdes que han aparegut en els últims dies a les seves instal·lacions. El que no es contempla ara per ara és traslladar l'equipament. Les instal·lacions del club de futbol Maurina Egara recuperaran la normalitat d'aquí a 2 mesos. Recordem que uns moviments subterranis havien provocat esquerdes de fins a 3 centímetres d'amplada en els vestidors i en l'oficina del club, deixant l'espai inutilitzat com a mesura de seguretat. Per poder continuar amb la normal pràctica esportiva, l'Ajuntament ha instal·lat fins a 7 mòduls prefabricats que serveixen de vestidors com a mesura provisional. Ara es prepara una actuació tècnica que consistirà en omplir el buit del terra dels vestidors per tal de seguir-los aprofitant. Malgrat els problemes sorgits, l'Ajuntament no s'ha replantejat posar en marxa el projecte establert fa uns anys que contempla la construcció del futur camp de futbol de la Maurina en uns terrenys del barri del Roc Blanc, propers a l'actual zona. Uns terrenys que també situen al costat del camp de futbol l'Institut de les Aimerigues. A veure, en aquests moments la situació és la que és. Elies està on està, està pendent de que també el Departament d'Educació, d'Ensenyament, faci alguna valoració si vol canviar-ho, i el camp de futbol està on està i de moment en el mig termini no està previst de canviar-ho. Però és evident que són temes que en algun moment es podria posar sobre la taula la relació que hi ha en aquestes dues instal·lacions. L'actual conjuntura econòmica fa impensable ara per ara el trasllat de les dues instal·lacions, tant l'esportiva com l'educativa, per la qual cosa seguiran amb la mateixa provisionalitat que fins ara. I els convidem ara a viure la mitja marató de forma diferent. Avui ens posarem a la pell d'un dels seus corredors. Jordi Miguel ha volgut compartir la seva experiència en la carrera amb tots nosaltres. Aquest és en Jordi Miguel, un habitual de les curses de muntanya, però que aquest diumenge s'ha aventurat a fer-ne una d'asfalt i de l'exigència de la mitja de Terrassa. L'hem convençut perquè es col·loqués una càmera GoPro i ens expliqués la prova des de dins. Han curiosit alguns dels seus amics i companys de ruta de l'equip Pantaurells de Terrassa. Alguna que altra salutació més entre corredors i sortida. Música.
primers 5 quilòmetres bé, passant pel control de xip i pel primer avituallament. Important hidratar-se bé, Jordi, abans d'afrontar les rampes més dures del recorregut. Avinguda Vallès i Avinguda Béjar, sobretot. Avinguda Vallès no s'acaba mai més i l'Avinguda Béjar tampoc. Quan vas cap allà sembla que sigui pujada i quan tornes torna a ser pujada. Dius, aquí passa alguna cosa. Ritme constant, gaudeix de l'ambient que es vivia també en alguns carrers com l'Avinguda de l'Abat Mercet. Hi havia trams que hi havia molta gent, la Rambla estava rebentada de gent, allà davant de la natació també estava ple de gent, o sigui, no, hi havia un ambient maco. I demostra que és una persona que recicla, fins i tot quan corre. En vas al groc. El Jordi controla el temps que porta i aprofita ja passat la meitat de cursa per prendre's un gel energètic per recuperar forces i afrontar els últims 5 quilòmetres. A la Rambla de Gara, la canalla i els grups de cultura popular ajuden a fer més suportable el tram final. Ànims a si mateix en el darrer quilòmetre. Vinga, va, que hi som! I objectiu complert, 1 hora 45 minuts i 48 segons. Comentar la jugada amb l'Eduardo. Pues a mí el globo de la 30 me ha pasado al kilómetro 4, así. I trobar-se amb els amics i la família al final. Valoració? Bueno, de fet, és la primera cursa que feia d'asfalt i és durilla. La de Terrassa, no és pla i realment és dur, són 20 quilòmetres, però bueno, hem anat fent. Hi havia molta gent pel recorregut i això anima, hi havia molta gent animant, però bueno, hem acabat vius, o sigui, això és el que es tractava. Home, el que provin és maco, o sigui, hi ha temps de sobres, o sigui, és anar fent, mica en mica, i no, es pot fer, bé. El Cinema Catalunya projectarà demà el documental Jordi Dauder, la revolució pendent. Un treball del director terrassenc Antoni Verdaguer sobre la figura de l'actor català. La cita és dimecres a les 10 de la nit amb entrada gratuïta. El director terrassenc Antoni Verdaguer presenta aquest dimecres al Cinema Catalunya el seu darrer treball, el documental Jordi Dauder, la revolució pendent. Serà a les 10 de la nit en el marc de la programació de la Filmoteca de Catalunya. El documental repassa la trajectòria artística i vital d'aquest conegut actor català de fermes conviccions polítiques i personals que va morir el setembre de 2011. El treball inclou una entrevista amb Jordi Dauder, filmada poques setmanes abans de la seva mort, i declaracions de nombroses persones del món cultural, però també polític i d'altres àmbits que el van conèixer. Dauder va destacar en molts camps. Se'l recorda sobretot pel personatge que va interpretar a la sèrie de TV3, Nissaga de Poder, però també pels seus papers de grans clàssics del teatre i les seves interpretacions en el món del cinema, a més de la seva dedicació a l'escriptura i la poesia, així com al món del doblatge. Per la seva banda, Antoni Verdaguer ha alternat al llarg de la seva carrera tant pel·lícules de ficció com documentals. De la seva filmografia destaca La Teranyina, Habanera i Parella de Tres, i més recentment, Indignados, Morir sense morir i Cinema.cat. La projecció de Jordi Dauder, la revolució pendent, serà gratuïta. El documental ha rebut dues nominacions als Premis Gaudí, a les categories de millor documental i millor música a la banda sonora de Lluís Llach. També hem de destacar que els castellers de Terrassa han celebrat la seva assemblea ordinària. A la reunió s'han escollit les mateixes persones al capdavant de la colla. Mario Pena continuarà com a president i Emili Cortés com a cap de colla. La junta directiva la completaran Francisco Salazar com a vicepresident, la secretària Anna Grifell i la tresorera Gemma Pous. A l'apartat tècnic, els castellers de Terrassa tenen l'objectiu de consolidar els castells de 8 aconseguits durant l'any passat. A més, també volen afegir noves construccions. Es treballarà especialment el 3 i el 4 de 8 i el 2 de 7, uns castells que volen aixecar de cara a la Festa Major de Terrassa. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Poden consultar aquesta i altres notícies a internet, al terrassadigital.cat i també a través de la ràdio municipal de Terrassa. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansin.